Coneixes la missió de l'ICF i els seus valors? A l'ICF treballem per impulsar el creixement empresarial, l'emprenedoria i la innovació, finançant projectes estratègics per a l'economia catalana. Creiem que les finances han de servir per generar un impacte positiu a Catalunya i apostem per un desenvolupament econòmic i empresarial sostenible. Quins són els nostres valors? Compromís, perquè volem que la nostra activitat generi valor afegit per a l'economia, la societat i el medi ambient. Professionalitat, perquè amb rigor, empenta i eficiència busquem l'excel·lència de tots els projectes. Proximitat, perquè estem al costat del teixit empresarial, escoltant les seves necessitats i acompanyant-lo durant tot el cicle de vida amb total confiança. Honestedat, perquè actuem amb integritat i transparència, oferint un tracte just i amb la vista posada en el llarg termini. Continuem fent camí junts, amb compromís, professionalitat, proximitat i honestedat. Junts construïm un futur millor. ICF, inversió, crèdit i finançament per a startups, empreses i entitats com la teva. Trobaràs més informació sobre l'ICF a www.icf.cat.